Això en què pot relacionar-se amb la crisi dels controladors? Ho dic perquè, esclar, els controladors és un contingent de professionals d'alt nivell, amb una altíssima responsabilitat, que formen part de l'AENA que no és privatitzable. Bueno, però és que aquesta AENA és un monstre que procedeix del franquisme, és una AENA que és la que controla fins i tot la formació i la titulació dels controladors. Nosaltres vàrem demanar, i està aprovat pel Congrés, que algú més que no simplement AENA pogués homologar titulacions per controladors. Hi ha una acadèmia, una agència que comença a fer-ho, però amb totes les dificultats i pals a la roda que pot AENA posar-li, perquè AENA no vol perdre. Però també els hi posen els controladors, aquests pals a la roda, perquè els controladors... Sí. No, no, perquè els controladors, d'acord amb AENA, eren també els professors dels que havien d'entrar després. Sí, sí, o sigui que això és una mena de cercle viciós. Per tant, si acabéssim amb l'estructura d'AENA, també podríem acabar amb aquest sí, però aquesta viciós. Però aquesta és l'AENA del control aeri, no és l'AENA del funcionament dels aeroports, que no, són dues AENA, com vostè sap. Però són dues coses que es poden separar i que s'han de separar i que a Europa estan separades. I, per tant, en aquests moments vostè sap que el govern planteja sobre el tema dels controladors, que dic clar perquè pot donar la sensació de que, a banda de tot això, vaig condemnar enèrgicament des del primer moment. És a dir, no hi ha paraula que pugui utilitzar-se que no sigui la intolerable respecte a l'actitud d'aquestes persones. I si alguna raó tenien, la varen perdre el dia que van deixar el seu lloc de treball i han causat un dany tremendo, terrible, a moltes persones, a l'economia, al sector turístic, tot això queda clar. Ara, en aquest moment, el govern presenta una proposta de privatització d'AENA i la presenta com una possible solució. I, a més, mira molt vers Catalunya per dir, aquí teniu allò que volíeu. No, no, això no és el que volíem nosaltres. No és una autèntica privatització. El que fan, pura i simplement, és buscar un pagano, és a dir, una persona que pugui fer-se càrrec d'alguns serveis que a hores d'ara ja està fent i que li entregui diners a Caixa perquè la Caixa cada cop està més reduïda. No? Això no és el model de gestió, no és el model de privatització, no és el model que nosaltres desitgem per a AENA. I aquí, insisteixo, rau en bona part una possibilitat de resoldre en el futur, no d'immediat, no a curt termini, el problema dels controladors. De tota manera, aquest 49% de privatització, mentrestant, i caminant o pressionant a través de vostè mateix, ja que es queda a Madrid, perquè, perquè el govern espanyol vagi a més, estan d'acord amb aquesta part de privatització, mentrestant, no? Nosaltres, tal com l'ha plantejat el govern, independentment de que jo continuï o no a Madrid, no estem d'acord, no estem d'acord. És més, jo personalment vaig demanar tant en el ministre Blanco, que d'altra banda ell mateix ho havia dit, com en el vicepresident Rubalcaba, com amb el president Rodríguez Zapatero, que no aprovessin en un sol decret totes les mesures econòmiques de divendres passat, entre elles, per tant, també aquelles que fa referència a la gestió aeroportuària i, per tant, a la privatització d'aquest percentatge d'AENA. No en varen fer cas i han aprovat... Per què no ho volia tot en el mateix decret, vostè? Perquè amb algunes coses hi he d'estar d'acord. La llibertat d'amortitzacions a les empreses suprimint el límit i, a més, doncs, suprimint que sigui obligatori la creació d'ocupació per poder-se acollir aquesta mesura, l'havia demanada jo, l'havia posat sobre la taula jo, per tant, estic completament d'acord. Quan s'extén l'import reduït de societats a més empreses petites, no puc votar en contra, ho hem plantejat nosaltres, Convergència i Unió, quan hi ha altres propostes, com, per exemple, la regulació dels serveis privats de col·locació, que és conseqüència d'una esmena presentada per Convergència i Unió a la reforma laboral, no hi puc estar-hi en contra. En canvi, tot això que puc votar a favor, m'ho barreja amb altres qüestions amb les que no estic d'acord, lògicament jo no puc votar a favor d'aquest decret. Per tant, si m'hagués separat els decrets, un els hagués pogut votar a favor i els altres no. Ara ens haurem d'abstenir i haurem de demanar, a més, la tramitació parlamentària per poder esmenar allò que no ens agrada, especialment en l'àmbit de la gestió aeroportuària. Amb tot, vostè continua preocupat perquè, com deia abans, i va puntualitzar molt bé en el plenari, una cosa és donar suport al procés que el govern va fer de militarització i condemnar l'acció dels controladors. L'altra cosa és que vostè no veu que a hores d'ara, amb tot el que s'està plantejant, estigui donant sortida a aquest problema. Aquesta sortida, independentment de la causa que vostè aprofita per reclamar legítimament, que és la descentralització d'AENA, el canvi de model, mentrestant aquesta sortida per on hauria de passar. Vostè és partidari que el govern perllongui l'estat d'alerta? Jo soc partidari que el govern mantingui el dret de les persones a utilitzar l'espai aeri pujant en un avió i pujant-hi puntualment, per garantir això, que faci el que sigui necessari. Jo no li vaig qüestionar la pròrroga, li vaig dir el següent. Escolti, hi ha un debat al voltant de si caldria ja
acabar amb la militarització, si en tot cas s'ha d'acabar els 15 dies, com està previst, o si s'ha de prorrogar en el futur. Faci el que cregui necessari. L'objectiu que nosaltres volem perseguir és que es garanteixi als ciutadans que puguin volar i que no passi el que ha tornat a passar. Per tant, jo no soc govern, no soc responsable, no tinc els instruments al meu abast per dir si s'ha de fer una pròrroga o no d'aquest estat d'alarma que s'ha creat i que s'ha declarat. Per tant, ells sabran. L'objectiu és, reitero, garantir el dret dels ciutadans. El que no pot ser és que torni a passar el que ha passat. Perquè no estem davant d'una vaga, perquè és un col·lectiu que mai ha fet ús del dret a la vaga. Per què? Perquè sempre ha aprofitat vigílies, de vacances, de moments puntuals molt importants en l'àmbit de la navegació aèria per plantejar les seves reivindicacions. Per tant, s'ha d'acabar aquest mecanisme per part dels controladors i també s'ha d'acabar per part del govern una actitud de deixar podrir el problema. Abans he dit, escolti'm, jo crec que les dues parts han de continuar dialogant i s'ha d'anar amb un laude que sigui definitivament el que estableixi les condicions laborals per a aquest col·lectiu. I després caldria afrontar en sèrio tot el que és la reorganització, reestructuració de la navegació aèria. No, li dic perquè és evident que els controladors s'han fet antipàtics a ull de qualsevol ciutadà, fins i tot d'aquells que no han volat mai. No tots són responsables. Però també és evident que quan resulta que acabes sabent que el contenciós del seu conveni col·lectiu fa 5 anys que està enquistat. Esclar, quan un conveni col·lectiu està enquistat durant 5 anys, és evident que les dues parts que seuen a una taula deuen tenir la seva part alíquota de responsabilitat, no? Jo vaig criticar també en el govern, és a dir, ahir què es va fer? Es va fer el següent. Primera, complim un requisit constitucional, que quan es declara l'estat d'alarma, les Corts n'han de tenir coneixement. No calia fer-ho a través d'un ple, es podia fer a través d'una comissió constitucional, però m'imagino que el president Zapatero va optar pel ple perquè ell sap que aquesta mesura ha estat popular, sap que la ciutadania està contra els controladors i va dir, mira, jo compareixo i així recupero una part del prestigi perdut. Punt. Aquest era l'objectiu. Dos, en aquest objectiu, Convergència i Unió recolza l'actitud del govern pressa la tarda, divendres 3 de desembre. Hi havia dues possibilitats. Quan els controladors deixen la feina, parlar amb ells i donar-los la raó, i per tant donar allò que volien, o fer el que ha fet el govern. Crec que el que ha fet és l'encertat. Tres, a partir d'aquí, és obvi, i també vaig fer-ne referència ahir, que sóc crític amb l'actitud del govern. També val a dir en favor d'aquest govern, que és el primer que ha intentat agafar el toro per les banyes, però no ha acabat de fer-ho bé i ha deixat podrir tota aquesta relació amb aquest col·lectiu tan important com és el controladors pel que fa referència a la navegació i als drets de les persones. A la vista de tot plegat i posant aquest element com una cirera més en el gran cabàs de Rodríguez Zapatero, dona vostè per amortitzat l'actual president del govern políticament? Bé, jo vaig dir en el seu moment que en Zapatero, el mes de maig, li vaig dir, recordo, el que havia de fer és portar a terme les reformes estructurals que l'economia necessitava, reformes estructurals dures, que ell, en tot cas, havia de pagar la penitència dels seus pecats, per entendre'ns, per tant, havia de ser ell el responsable, i un cop fetes aquestes reformes estructurals, havia de convocar eleccions a primers d'any vinent. Però també vaig advertir que possiblement això no seria així, en tant i en quant trobaria socis parlamentaris per aprovar els pressupostos. Ha trobat socis parlamentaris, conseqüentment hi ha Zapatero fins al final de la legislatura. El temps que queda vol dir que ens hem de creuar de braços, més tenint en compte el que està caient en l'àmbit econòmic? No, s'han de fer moltíssimes coses. Ara tenim endavant la llei d'economia sostenible, però no és el més important. Tenim la reforma de pensions per endavant. El govern ha remès un primer document. El Pacte de Toledo continua treballant per tal d'intentar arribar a unes conclusions. El mateix govern ha fixat una data límit. Necessitem reformar el sector energètic. Continuem pagant molt cara l'energia, afectant tot el que és la competitivitat de les nostres empreses. Necessitem resoldre el problema del sector financer. Continua sense haver-hi crèdit per la petita i mitjana empresa, pel circulant, per l'autònom. Moltes empreses han de tancar per això, conseqüència del qual abans deia que presentem, sempre reiterem una sèrie de mesures, allò de les factures no pagades, IVA, etcètera, etcètera. Per tant, queda molta feina a fer que es pot fer i s'hauria de fer al llarg d'aquest any. Sembla que Europa es mostra ara molt satisfeta per la nova tongada de mesures del govern de Rodríguez Zapatero. Sincerament, senyor Duran, es mostra de debò satisfeta o és el que ha de dir per intentar aturar els atacs globals contra l'euro, encara que sigui per la via d'atacar Espanya? Tots hem de dir aquestes darreres setmanes